Benvinguts a un nou programa d'estiu 12. Tira, tira, Laura, que ens estem mullant, que ens estem mullant. Que ens hem quedat aquí tancats al Mercat Central, que això em recorda la pel·lícula de Tom Hanks, no? Aquella del Terminal, que no podia sortir de l'aeroport. Una mica ens està passant a nosaltres. Justament tot l'estiu fent bon sol, fent molta un estiu calor, molt assolellat, no? I justament avui, que ja havia previst la Watermelon Pool, la cançó de l'estiu, la cindrea de què està passant, Laura? Minuto resultado. Bueno, tot això ha de ser per alguna raó, per alguna raó, volem pensar això. Però, atenció, perquè el que la pluja no ha impedit, no evitarà, és que avui entrevistem els creadors d'aquesta cançó de l'estiu, de l'estiu assolellat al teu costat. Correcte. Digues, digues. I això és el que dèiem, encara que hi hagi pluja, sempre hi ha un plan B, Atac 12, i a tots els saraus que munta aquesta televisió pública. I és per això que encara que faci mal temps, el concert ha passat a l'interior i justament el repartiment de síndria, com estava previst, també es manté. L'única cosa que la Watermelon Pool, en aquest cas, els candidats que no s'han pogut llançar, que no s'han pogut refrescar, i per tal de poder assolir aquesta xifra màgica de 750 euros com va ser l'edició anterior, intentarem aplaçar-la més endavant i que sigui, a veure si pot ser, dintre, abans del 9 de setembre, just abans que s'acabi el programa d'estiu 12, Laura. Exacte, doncs com sempre, al mal temps, bona cara. I tant, clar que sí. Benvinguts al programa d'avui. Setmanes i segurament a molts de casos ha passat el mateix, cantant i tararejant la seva cançó, la cançó de l'estiu guanyadora d'Atac 12. Avui ens hem citat amb el seu creador, el Pele McLeod, que és un ballesà fan del pop britànic, enamorat de la música de sempre i que, doncs, arrel d'un viatge a Escòcia, aquesta història té miga, doncs decideix posar en marxa el seu primer treball, el primer esperem de molts. Pele Bernial, benvingut a Estiu 12. Moltes gràcies, bona tarda, com anem? I que no s'estranyin a casa, dic, ho he dit bé, no m'he confós, aquesta vegada no, Pele Bernial és el teu nom, però el nom artístic és Pele McLeod. Exacte, el Bernial és el de tota la vida familiar i McLeod és l'artístic. El que jo sé que tots et demanem el mateix, que molts a casa potser ja la coneixeu, però explica'ns la història, com passes de ser de Pele Bernial a Pele McLeod? Bé, com bé comentaves, el 2009 me'n vaig anar a Escòcia a estudiar anglès una temporada i allà McLeod és un cognom molt típic, com aquí Martínez o López o qualsevol. I em va agradar com sonava i vaig dir, doncs mira, posaré com a nom artístic del projecte que vull arrencar a Pele McLeod. I sí, vaig començar allà a Escòcia tocant als pubs, allà la vida musical és una vida molt maca, com aquí al mercat, hi ha molta vida. Activa, molt activa. Sí, no? Perquè també vas tocar al carrer, vas tocar, com deies, en pubs, no? Vol dir que... En el mes d'agost fan el festival que es diu Fringe, que és el festival d'Edimburg, i vaig poder tocar-hi, vam tocar al carrer, i va ser fantàstic, perquè mai havia tocat al carrer a Catalunya, a casa meva. I poder tocar al carrer cançons en català va ser una experiència molt, molt xula. El que... Clar, tu ja portaves anys també dedicant-te al món de la música, de fet això, marxes a estudiar anglès, però com dius, amb la guitarra a sobre. Sí, no? Sí, sí, sí. Tu feies versions d'altres grups, però suposo que de sempre, no? Un com a músic vol fer la seva pròpia feina, les seves pròpies cançons. Sí, sempre. Però què passa a Escòcia? És que jo tinc aquesta curiositat, què passa a Escòcia perquè realment t'acabis de decidir? Bé, és un lloc que jo feia molts anys que volia anar, fins un dia que vaig dir, vinga, ara és el moment d'anar cap a Escòcia. I en allà vaig decidir arrencar-lo de McLeod perquè tot em quadrava. Saps allò que a vegades vols que et quadrin les coses, però fins que no és el moment adequat no et quadren? I a mi allà les coses em van quadrar. Vaig agafar i dic, començaré a tocar les coses meves, les meves cançons. També feia versions perquè en els pubs la gent demana versions. Però va ser el moment de dir, vale, quan torni a casa començaré el projecte. Clar, això va ser el 2009, fins que no passen els anys. No, sempre vols fer les coses, però no sempre és el moment de fer-les. Han passat els anys i per sort al final va poder sortir. Perquè entre que fas una cançó, trobes discogràfica... Ja, és una feina complicada. És una feinada, i més que estic sol en aquest sentit, no? de creació. Tot i que hi hagin els companys, però a nivell de creació del projecte demana molt temps i com que ho vols fer bé, doncs t'hi esmeres i passa el temps. A banda del nom, com dèiem, artístic, arriba per fi, després del cap d'uns anys, com ara ens deies, aquesta veritat tossuda, nou cançons que són veritats, perquè són històries teves o que coneixes de molt a prop, tossudes,
Sí, perquè si no fóssim tossudes no seríem veritat, no? Com, perquè a vegades la veritat la volen tapar, però ella és tossuda i surt a... Així són les teves veritats. Així són les veritats. I com dic, és una barreja d'estils, no? Sobretot pop i folk, i que ha tingut molt bona rebuda, no? És a dir, esteu contents amb el resultat? Sí, per sort hi ha hagut molt bona rebuda. I cada vegada tinc més inputs de molta gent que jo no conec, i em fa molta gràcia perquè hi ha gent que jo no conec i, oh, t'hem descobert i... Que xulo, quin bon ambient, quin bon rotllo desprens. Dius, millor, d'això es tracta, tant de bo més gent ens conegui. En el directe i en les xarxes socials, perquè jo que t'afanejo sempre abans d'entrevistar-vos, i a més el que és molt maco és que vosaltres responeu molt ràpid, no? Sí. És a dir, que teniu aquest feedback continu. Intento treure temps de sota les pedres, perquè les xarxes socials impliquen molt de temps per respondre, ja que la gent gasta els temps. S'agraeix. Respondre i a més hem agraït, no? Gràcies per escoltar i gràcies per escriure. Això és fantàstic, super. De Pelé McLeod i Pelé Bernial, què hi ha? És a dir, són molt iguals, són molt diferents? Són molt iguals. Són molt iguals? Són molt iguals, és el mateix, és el mateix. Com els definiries? Mira, abans ho deies, amb lo de les veritats, jo intento que les cançons siguin senzilles, properes i veritats, que la gent s'hi pugui sentir reflectida, en coses quotidianes, de que tots ens han pogut passar o amics ens hagin, amics que t'hagin explicat històries que ens hagin pogut passar. Una persona normal, de carrer, com diuen en castellà, un hijo de vecino i un mes. I que se les puguin fer seves, no? Les teves, aquestes històries, que les puguin fer seves. Això és molt important, que la gent... És com quan llegeixes una novel·la o poesia i dius, ostres, això que està explicant, jo ho sento o a mi m'ha passat. Al final, les cançons és literatura amb música, no? I si sumes les dues coses, són molt potents i la gent se les pot fer seves. Però quan et converteixes, diguem, aquest alter ego artístic, canvia alguna cosa? T'aporta alguna cosa? A mi molt. Jo fent cançons he plorat molt fent cançons, perquè recordo moments, no plorar negativament, sinó plorar d'ostres... D'emocionar-te. D'Escòcia, o aquell moment que vaig passar allò amb aquell amic, o... Sí, sí, sí. Ho revius. Ho revisc. Estiu assolellat també hi ha moments de... Quan vaig fer la tornada, em vaig emocionar perquè em va recordar el meu avi. I la música té aquesta màgia. La literatura també. Passaves els estius amb ells? Amb els meus avis, sí, sí, sí. I d'aquí va sortir la... I aquí guardes d'això, no? Com t'he enyorat, suposo que també retrobament familiar. Ah, sí. També és maco quan els nets, no? Podem passar aquestes temporades amb els avis. Ah, és fantàstic. Anar amb el cotxe amunt i avall, platja amunt, platja avall, sí, sí, és molt divertit. I això, com recordes els estius? De quan eres petit, no sé si han canviat molt, clar, suposo que sí, sí, amb els anys. Com els recordes? De quan jo era petit els recordo llargs, per sort, els recordo que... Així com molta gent diu, oi, que curt que es fa, jo els recordo llargs, que tenia temps de fer de tot. Però clar, no tenia obligacions, em podia hasta avorrir, no? Ah, sí. Ara, avui en dia, de gran, no tenim temps. Però els recordo molt bé, amb els meus avis, sempre he tingut molta bona relació, i ens portaven a llocs, a platges, a cales, que jo, clar, era petit i no... Eren aventures, tot, no? Eren noves aventures. Que jo ara mateix, si les hagués de fer amb el cotxe, no sé ni en serien, no? Però recordo això, sobretot, també viatges a l'estranger, però sobretot molt Catalunya, veiem molt Catalunya. Molta casa, no? Ara parles de la teva família, diguem, carnal, família artística, parla'ns de la família McLeod. La família McLeod és un escàndol de bon rotllo, de bon entendiment, de bones persones i de bona voluntat per part de tothom. Sou cinc? Som cinc. Amb alguna incorporació que heu anat fent, suposo, us coneixíeu, sí. No us coneixíeu? Sí, ens coneixíem. Ara s'ha incorporat el Xavi, que també és de Mollet, com jo, i la Ida Casanova, que es toca la bateria, i molt bé, molt bon rotllo, molt bon feeling, tots cinc, el nostre tècnic també, en Roger, som com una família, intento que tot sigui com una família perquè ningú se senti que no és part de la família, sinó tothom pugui aportar i donar el seu punt de vista, la seva opinió. Inclús el públic, que també se senti part de la família McLeod, no? Ara esteu preparant segon disc. De fet, aquesta cançó forma part del segon? Aquesta cançó formarà part del segon disc. Vale, que està previst que surti cap a la tardor. Tenim tardor. Títol, em sembla, també. Tenim títol. Què ens pots avançar? El títol es diu Pluja fina, i vaig triar Pluja fina perquè veníem un dia d'un concert. A vegades els concerts no sempre van com tu esperes, però aquell concert s'havia de fer. I quan vam tornar a casa, allò que et queda una mica la recança d'ostres, podíem haver fet això per millorar-lo, però també va haver molts problemes tècnics, i el tècnic, en Roger, va dir pluja fina, volguem dir, anar treballant, anar calant, i realment em va agradar molt l'expressió, i els dirà pluja fina perquè me n'adono que el projecte McLeod, cada cop tinc més inputs de gent, però me n'adono que va calant i pot anar calant sense fer mal, perquè la pluja fina el bo que té és que no fa mal, va calant però no fa mal. Pluja com la que estem tenint avui. Sí, sí, exacte, com la que hem tingut avui. I a banda del títol, a nivell musical, serà molt diferent del primer,
tens alguna intenció, alguna nova intenció? Hi haurà algun punt diferent, perquè en el primer disc hi havia un parell de cançons que eren més tipus balada, més sentimentals, i en aquest serà molt... Més canyero. Més canyero i més anant a buscar el moll de l'os dels sentiments, no, de la gent. També serà més animat. Però el segell McLeod hi serà. Hi ha el punt folk, pop, hi haurà una cançó molt funk, molt ballable. Sí que fins i tot hi haurà una habanera, que aquí m'has guanyat. Una habanera? Aquí m'has guanyat. Una habanera. Perquè aquesta és una debilitat. Les habaneres a mi sempre m'han agradat molt. I quan la gent diu folk, jo l'habanera també l'entenc com a folk. És folk català. No, no només el folk és folk celta de violins i mandolines. I també les habaneres formen part del folk. A part, les habaneres m'agrada molt perquè és uns corals harmònics de veus fantàstics. Sempre hi ha les tres veus que molt característiques de les habaneres. L'acordeó com a instrument m'encanta, vull dir, vaig pensar, per què no fer una habanera? Segur que hi ha algú que li agradarà. I parlant d'això de folk tradicional, no? D'aquesta tradició nostra, tu ets un home molt tradicional, o que t'agrada molt de casa teva o de casa nostra. Soc molt enamorat de Catalunya, això sí. Però no tradicional, que has saltat molt ràpid. Però tradicional no, jo crec que no soc massa tradicional, no. No, ni estic casat, ni tinc canalla, ni no sóc gaire tradicional. Això sí, com dèiem, doncs de casa sí, no? De la teva terra... Sóc molt de Catalunya. M'agrada molt Escòcia, evidentment. M'agrada viatjar arreu del món. Però és allò de volta al món i torna al bord, no? Sóc molt de Catalunya, m'encanta. Deien que la música forma part de tu des que ets molt petit, a casa teva. El teu pare també és mestre. El meu pare és músic. És músic. Per tant, és una cosa que tu has mamat des de petitet i és una cosa que corre per tus venes, no? Sí, per sort. Jo a casa sempre, jo recordo que jo era petit, i venien sempre músics a fer partitures amb el meu pare, a assajar, a composar... Sempre he viscut entre partitures. Clar, és que ja quan ho vius des de tan petit, no? I tinc la sort, i tinc la sort de que la seva música també m'agrada, o sigui, a mi la música clàssica... Sí, això també... La música clàssica m'agrada. Vale. Ell és director d'orquestres i corals, i la música clàssica m'agrada. Tota la música es nodreix, no? Tota la música es nodreix l'una de l'altra, sí, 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 sí. I què t'ha portat a nivell personal? La música que t'ha portat a nivell personal? Fer música. Suposo que és una manera meva de canalitzar els sentiments, perquè tothom té sentiments, però a vegades un no sap com canalitzar-los, i jo me n'adono que fent lletres i fent música canalitzo els meus sentiments. Això que et comentava, que a vegades faig una cançó i em poso a plorar, però no de malament, sinó de... He tret allò que potser tenia dintre i no sabia com treure-ho. La veritat que trobo que té una màgia molt especial, eh? I a nivell... No, ja no soc música, però soc, doncs això, no? Escolto... La música és màgia. I transforma. És màgia. Té un do. És màgia, sí, sí. També t'anava a preguntar ara sí per la cançó de l'estiu, Estiu Assolellat, que dèiem que ha guanyat aquest concurs, que a més és un premi que otorga un jurat professional, i en aquest cas amb molta majoria, és a dir, de veritat que te'ls tenies a tots enamorats d'aquesta cançó. Molt content. La veritat és que quan vaig rebre la... vaig pensar, dic, participa perquè sempre està bé, i quan vaig rebre la notícia em vaig posar a plorar, ja t'ho dic ara. Sí, perquè... quanta emoció! És molt complicat en el món musical català intentar-se fer un nom, perquè tots són votacions populars, que estan molt bé, però quan et voten un jurat específicament musical, t'omple d'orgull de dir, no han votat quants seguidors tinc o quanta gent em coneix, han votat la cançó, no? I em va omplir de joia, i va ser de les millors notícies que McLeod ha tingut. Ara, a més, heu estat al Festiuet, Sant Magí avui, en aquest cas doncs, teniu, suposo, molts més concerts també de l'estiu, que són moments que vosaltres disfruteu més, no? Aquest directe, el poder estar a prop de la gent. Sí, és fantàstic. I, a més, notes el feedback de la gent que no t'ha conegut fins al dia del concert, et venen a veure i et venen a saludar. Ostres, no us coneixia? Fantàstic, m'agradeu molt, i et donen inputs positius. La setmana passada vam tocar a Salou i va ser fantàstic. Fantàstic. A les nits daurades, cert, també. Ens ho van passar genial, superben atesos, el públic molt bé, vull dir, tot ha anat molt bé. Això de guanyar el concurs només porta que coses bones, no? Fantàstic, i tant. I a més, sé que de concerts, suposo, ara, no sé, hi haurà mil anècdotes, no? Perquè aneu amunt i avall, amb tota aquesta família, com deia en McLeod, sí. I anècdotes en deuen sortir... Mira, avui en tinc una d'avui, he punxat la roda. Venia cap aquí, plovia... Bueno, esperem que sí. Això vol dir que el concert sortirà rodó. Esperem que sí, rodó com la roda. Sí, he punxat, però bueno, bé.
I parlant d'anècdotes, també, i parlant de concerts, sé que especialment recordes el primer que vau fer a Barcelona, el pub aquest, no? Un irlandès, Michael Collins. Michael Collins. I sé que expliques, perquè a mi m'agrada molt, que dius, aquell moment, suposo, dalt de l'escenari, no? Que dius, tot el que m'ha costat arribar fins aquí, potser fins i tot penses en Escòcia, no? Quan estaves allà i dius, i d'aquí a on estic ara, amb tots ells i amb tota aquesta gent, màxima emoció. Va ser màxim. De fet, la primera cançó del concert, quan ja vam arrencar i va ser pam, ja hem començat, no podem parar, no hi ha vuelta atrás, se'm va engolar la veu, he de plorar, però clar, no puc, perquè estic aquí cantant. En aquest moment no. Som molt de plorar, molt de sentiments i tal i qual, perquè en aquell moment era com, després de tant esforç, i veure la reacció del públic, va ser màgia, és allò que comentàvem, no, màgia. Allà el Michael Collins ho va passar molt bé, molt proper, la gent, molt de taverna escocesa, irlandesa, digue-li com, sí, va ser màgic. Doncs escolta, moltíssimes gràcies a vosaltres per estar aquesta estoneta amb nosaltres. A vosaltres. Moltes ganes d'escoltar-vos. De fet, ara deixarem a la gent de casa, ja, com que ja sabeu que avui estem fent un especial, doncs us deixarem amb com ha estat aquest concert i felicitats de nou per aquesta cançó, que seguiu amb molts projectes, que tingueu molt d'èxit i que us seguim escoltant. Moltes gràcies, moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. I a casa us deixem amb aquest resum. Estiu com t'he enyorat, les teves nits eternes deixant enrere un hivern llarg. Estiu assolellat és el gran hit de l'estiu d'Atac 12, creada per Pele Barnial, juntament amb la seva banda sota el nom de Pele MacLeod, és la sintonia que sentiu en aquest programa, Estiu 12. I amb tu, sent l'escalf que els dies quedin curts, omple el temps. Una cançó dedicada a l'estiu, al mar i al gaudi d'entorns naturals costaners. Va guanyar per majoria aclaparadora pel jurat de músics professionals de la cançó de l'estiu. D'aquesta manera l'hem pogut gaudir en directe en tres escenaris diferents del territori. Brilla en tu, sent l'escalf que els dies quedin curts. El primer, el Festiuet de Valls, posant banda sonora a la nova zona Paradise. Els assistents del festiuet es van refrescar per primera vegada en aquesta nova zona d'aigua, escoltant a Pele MacLeod. La segona actuació va ser el flamant escenari de les Nits Daurades de Salou, al passeig Jaume I, amb un públic molt entregat amb la seva música. Ja costa daurada, no tallà, amagat. Per últim, per Sant Magí, tot i la pluja, va protagonitzar el concert de la Watermelon Pool el passat 17 d'agost. Avorrit de la rutina diària? Vols alliberar l'aventurer que portes dins? No hi pensis més! L'aventura, la natura i la diversió són a Jungle Trek, un dels parcs de tironines més gran de Catalunya, amb 11 circuits exclusius per a petits i grans, on hauràs de superar més de 130 reptes diferents. L'entrada inclou els 11 recorreguts i si et queda energia, pots repetir totes les vegades que vulguis. Jungle Trek. Més informació a jungle-trek.com. Segurament molts de vosaltres recordeu el famós concurs televisiu d'Humor Amarillo. La Pobla de Mafumet va convertir el complex esportiu municipal en l'escenari d'una competició inspirada en aquest programa d'origen japonès. Aquesta activitat, aquesta prova que hem anomenat Humor Amarillo, és la segona edició que fem, ho fem una tarda d'estiu, i consisteix en fer un recorregut amb una sèrie de dificultats afegides, i és una prova d'habilitats, no? I doncs al final guanya el que ho fa amb menys temps. Hem mantingut el format perquè va funcionar molt bé i a més tenim una zona d'inflables aquàtics pels més menuts del poble, que també puguin gaudir d'aquests dies de calor.
Una activitat ideal per l'estiu i pensada per tot tipus de públic, no només nens i nenes. També hi va haver una important participació dels adults pobletans més atrevits. Les persones que poden participar en aquesta prova són majors de 6 anys, hi ha categories de 6 a 12 anys, de 12 a 16 i després majors de 16 anys. No, i a més va ser una categoria on hi va participar molta gent, perquè inicialment pensàvem que participaria més gent jove o menors d'edat, però al final els adults es van animar i vam acabar bastant tard de fer les proves amb els adults. Així i tot, els grans protagonistes van ser els menors de la casa, que es van remullar i sobretot van caure mil vegades intentant fer el circuit en el menor temps possible. Tots coincideixen, aquesta segona edició ha pujat la dificultat. Una miqueta difícils, perquè falta molt exercici de resistir les proves. M'ha semblat una prova molt divertida i molt atrevida perquè és una mica difícil, però bueno, està molt a fer-ho. Pues divertit, perquè estàs amb els companys i de la classe, estàs així i parles i tot. Que pots donar-te més pressa i després veure quan tarden els teus companys. I una vegada ho has fet, ja et queda més tranquil·la. La culpa, segons la majoria de participants, la tenia aquesta prova. Amb una barra, els concursants havien de pujar amb l'ajuda d'aquests quadrats amb relleu. Exigia velocitat i força. A més, després de superar una zona aquàtica per fer que rellisquessin. Doncs agafa una barra, tens que agafar-la per el mig i hi ha dos files de quadradets, tens que pujar-la allà i anar pujant. Però serà molt més difícil, perquè l'any passat l'última que és agafar un pal i pujar, pues no estava i aquesta era molt difícil. Aquella, la de la barra, perquè aquesta és nova, llavors el pal costa més perquè estàs mullat o mullada i llavors et rellisques molt. Perquè quan acabes de sortir d'aquí, de mullar-te i fas de quatre grapes, com estàs mullat, doncs es desbala. Un dels actes estrella de la festa d'estiu de la Pobla de Mafumet i dels que té més afluència. Amb només dues edicions ja s'ha convertit en un èxit total de participació. De ben segur que veurem una tercera l'any vinent, així que ja ho sabeu, apunteu la data i prepareu-vos petits i grans per completar el recorregut el més ràpid possible. Del programa, esperem. Estem innovant, estem fent que el David avui sui la gota gorda, eh? Sempre el fem suar una mica, però avui una mica més encara del compte, perquè estem en aquestes rampes del Mercat Central que donen accés a la part de sota. Laura, què t'ha semblat el Pelé? T'has enamorat o què? Jo sé que aquesta cançó de veritat m'encanta, ha estat un gran triomf, com totes les que tenim aquí estiu. Correcte, recordeu, vam començar aquest concurs, que ja és la tercera edició, amb Jarcs, 16 cantants que van actuar en directe només un únic cop a la plaça del rei de Tarragona. Després va ser
Mostassa, que van guanyar i van actuar al Festiuet i també a Sant Magí. I justament aquesta tercera edició, gràcies a l'Ajuntament de Salou, Pelé va poder participar, com bé deia l'entrevista, no? Aquest plaer de poder actuar al Passeig Jaume I amb un públic superentregat. I que macos ells també, perquè els van emocionar saber que havien guanyat, vull dir, que diu molt d'aquesta gent. I jo ja m'estic emocionant només pensant en el que passarà a la quarta edició, perquè no direm novetats, però aquest concurs està més viu que mai, Laura. Fantàstic. Escolta, i com diu la cançó, Jordi, què? Tot té un final, com el programa d'avui, però... David, tranquil, sí, vale? Sí. Estem, ja està. Però, mira, ens va molt bé per acabar, perquè també diu que esperem que la vida ens porti a bon port. Doncs això, ens veiem demà, família. Que vagi bé, fins ara.